primer de tot, agrair moltíssim a la CUP que hagi pensat en donar la paraula a aquells que els hi és negada, al poble saharaui, com a altres pobles, que després en parlarem. Però és cert que la situació en què viu el poble saharaui tal vegada és la més desconeguda. Quan desapareixi una generació que va viure i va conèixer les 53 província espanyola, qui sabrà del Sàhara? Fa 40 anys que estan ocupats. En el 1975, quan el dictador anava a punt d'estirar la pota, Espanya va vendre al Marroc el poble saharaui. Es van signar el que anomenem els acords tripartits a Espanya. Es va signar per Espanya, Mauritània i Marroc. Fins a aquest moment, fins a dia d'avui, el Sàhara Occidental és colònia espanyola i Espanya té l'administració, el dret d'administradora del territori, segons Nacions Unides. Cada any, a finals d'abril, primers de maig, hi ha una reunió i es torna a plantejar el procés de descolonització del territori. França exerceix el seu dret a veto i Espanya, mentrestant, mira cap a l'altre cantó. Nosaltres no hem oblidat el territori. Som molts i gràcies a la solidaritat de la gent del carrer coneixem el que està passant. El 1991 hi havia guerra, del 75 al 91 hi havia la lluita armada després de la invasió a Marroc, la Marxa Verda, que els grans que esteu aquí ho coneixeu. Fins al 91, Marroc, amb tot l'armament, no podia aconseguir guanyar el territori. Per què? Perquè el poble saharaui, els homes i les dones, són grans estrategues del desert. I mentre un anaven amb les armes, els altres els guanyaven amb estratègia. Marroc, veient que del 75 al 91 no guanyava la guerra, va seduir a Nacions Unides per firmar un acord de pau. El 91 es va signar un acord de pau amb garantia de que se celebraria el referèndum per l'autodeterminació del poble saharaui. El 91. Estem al 2014. Això no s'ha fet. Marroc té un lobby molt potent. Molts diem que ajuda a esnifar a molts i altres negocis. I per tant, doncs, cada any es produeix el mateix. Cada vegada el lobby marroquí va pressionant a més països i la situació continua igual. Bé, igual no. Des del 91 fins ara, què ha passat? Marroc ha construït un mur de nord a sud del Sàhara Occidental que després de la muralla xina és el mur més gran del món. I hi ha més de 500 milions de mines implantades en el territori, evidentment, saharaui. D'això no n'heu sentit parlar. Suposo que si això hagués passat a Venezuela, a Cuba, en parlaríem tots. Els diaris n'anirien plens, però no, nosaltres això ens ho neguen. I ens ho neguen pel boicot que ofereix i la censura que ens implanta l'estat espanyol, però ull, el govern català també. El govern català ha tingut la poca vergonya de fa potser 3 setmanes plantejar i posar a votació el Pla Marroc, que va del 2014 al 2017. Nosaltres ens preguntem, no tenim res contra el poble marroquí, però ho té, com ho teníem els espanyols amb el dictador. No és el problema del poble marroquí, que no ens enganyin. Nosaltres defensem el poble marroquí com defensem els defensors dels drets humans marroquins que també pateixen presó.
nosaltres estem amb ells. El que no estem és amb aquest pla marroquí que fa la Generalitat de Catalunya amb Marroc. Quan el va presentar hi eren presents. I el seu argument és, primer vàrem fer, orgullosos, un pla per Japó. I ara toca Marroc. Suposo que Japó i Marroc deuen estar per l'estiu. Nosaltres ens preguntem, en una situació on es parla de que hi ha més de 7.000 empreses catalanes instaurades a Marroc i que per això cal signar aquest pla, què és que les empreses catalanes que s'instauren a Marroc tindran convenis col·lectius, tindran sous dignes pels treballadors, o el que fan aquestes empreses és esclavitzar més els treballadors dels que els esclavitzen aquí a Catalunya? Això és el que està vigilant i controlant la Generalitat de Catalunya? És que aquestes empreses controlaran el mur i només s'instal·laran a la zona marroquina? O també entraran a la zona del Sàhara Occidental? Segons el dret internacional, un país ocupant no pot expoliar les riqueses del país ocupat. Sabeu que el peix de determinats supermercats, que no vull anomenar ara, no fos cas que ja ho veig aquí algú que després s'enfadés massa, el peix que porten és pescat a l'Atlàntic de les costes del Sàhara Occidental. No hi ha cap país ocupat que sigui ocupat sense que tingui riqueses. El Sàhara Occidental té les mines de fosfats arran de territori, no cal excavar. Té la millor banc pesquer de l'Atlàntic i sembla ser que hi ha petroli. I clar, Marroc doncs fa la seva. Per altre cantó, com era el moment ideal perquè la Generalitat firmés aquest pla del 2014 al 2017, però demanant a canvi el respecte dels drets humans. En aquests moments, Amnistia Internacional, el dia 19 d'aquest mes, presenta a París un document conforme hi ha 174 persones vilment torturades, tot i estar jutjades i a la presó. Poden ser persones que han exhibit una pancarta, poden ser manifestants, poden ser estudiants. Nosaltres diem sí al Pla Marroc, sempre i quan es tingui en compte aquestes consideracions. Preservar les fronteres, preservar els drets humans, preservar els drets dels saharauis, el dret a treball. Si un saharaui, quan entra a una empresa a treballar, diu que és saharaui, aquesta persona és donada de baixa i perseguida. Han de dir que són marroquins. Companys, no us enganyo. Vosaltres, companys de la CUP, teniu dos regidors, un de Navàs i un de Valls, que van baixar amb nosaltres a la zona ocupada. Vàrem poder entrar i vàrem veure de primera mà el que és estar en una presó a l'aire lliure. Els ciutadans saharauis són reprimits. Si no fos perquè fa pena, faria riure. A cops de pedra quan estàvem reunits amb les famílies per esbotzar la porta. Això és el dia a dia. Avui, en l'aeroport de les Palmes de Gran Canària hi ha una mare en vaga de fam perquè li han matat el fill al Marroc i no li deixen veure el cadàver. D'aquests en tenim diversos. Els que ens coneixem i esteu aquí sabeu que han tingut el Said Dambar 3 mesos amb una càmera frigorífica sense que la família el pugui veure. Aquest és el Marroc que la Generalitat de Catalunya ens diu que des del 2011 que varen fer eleccions són democràtics. Això és una vergonya. Hem d'acabar amb aquest lobby marroquí que ensabona aquests 4 desgraciats que ens manen i que ens estan expoliant, estan torturant i estan prohibint a un poble el seu dret a decidir. Això no ho podem tolerar. Nosaltres som solidaris i com que som solidaris amb tots aquells pobles que pateixen l'opressió
pobles i països sense estat. Per tant, nosaltres estem disposats i treballem amb els companys palestins, amb companys kurds, amb dones de Colòmbia, fins i tot, perquè ningú ho dubti, amb l'Alternativa Democràtica Marroquina, que també està patint tot el poder i tota l'opressió que li fa que pateixen a Marroc. Nosaltres estem amb ells. El dia 21, dijous que ve, el dia 24 era, però com que hi ha eleccions, ho han passat el dia 21, a la plaça del Rei de Barcelona hi haurà una trobada de dones del Pakistan, de dones kurdes, de dones saharauis, de dones palestines, de dones síries. Per tant, hem de treballar en xarxa. No val només mirar-nos al mirall nosaltres. Si no fem això, estem perduts. Serem petits grups que ens cansarem, ens fatigarem i això no ens porta enlloc. Hem de ser capaços de fer una gran xarxa de treball per ser presents en la ciutadania. Si no, determinades lluites ens esgoten, determinades lluites acaben amb nosaltres. I no pot ser. Mentre un poble se li neguin els seus drets, nosaltres hem de ser al carrer. I permeteu-me, entraré en el nostre districte. Sàhara Horta fa 20 anys que és present en el barri. Quan dic el barri, parlo Montbau, el districte. Fa 10 anys vàrem tenir un agermanament amb un barri de dels camps de refugiats amb els que treballem. Fins ara, fins aquest any, el districte, aquesta regidora, que és la regidora de tothom, perquè tothom està en contra, i clar, és regidora de tothom, no ha reconegut aquest agermanament. Aquest any s'ha vist obligada, perquè després de fer-nos aportar 40 vegades els documents, cada vegada que l'anaven a veure ens deia: porteu-me els papers. Suposo que els tècnics són bons, la que no rutlla és ella, perquè els documents s'arxiven. Però és una vergonya la inoperància, el despreci per la cooperació. Potser no se n'adonen que un poble, un país que no és capaç de cooperar i donar la mà als altres, és un país de molt baixa cultura i de molt poc esperit. Per tant, aquesta és la mostra del nostre districte. A la majoria dels actes no ha estat present. Reiteradament hem demanat doncs, fer una trobada amb altres entitats que cooperen en el barri. No ha estat possible. O ens espavilem nosaltres, deuen tenir por de la nostra força. Ja va bé això, però també ens agradaria que fessin alguna cosa. D'altra banda, quan ja no parlo de tema subvencions, perquè suposo que tots estem igual, no? Però que s'ignori que estem aquí presents ens dol. I ens dol molt perquè és molta gent la que dia tras dia treballa per col·laborar amb una fàbrica de sabó que s'ha instal·lat en els camps de refugiats per abastir hospitals i abastir guarderies, o per poder que vinguin aquí els nens de vacances, que no venen de vacances com vosaltres podeu anar de vacances. Venen perquè són fills de l'exili i venen aquí perquè ens espavilem tots perquè tinguin una bona revisió mèdica. Venen aquí perquè sàpiguen que obrint una aixeta surt aigua, perquè els camps de refugiats del Sàhara Occidental són els pitjors del món, perquè només hi viuen els saharauis i les sargantanes. No hi ha ni herbes. I aquests nens no han vist mai ni un autobús, ni un semàfor, ni el mar. M'agradaria que algú de vosaltres visqués aquesta experiència. Compartir amb un infant, obrir-li els ulls a el que és un altre món i ajudar a que segueixin lluitant per aconseguir que un dia el seu país sigui lliure. Companys, és molt trist veure baixar de l'avió a nois de menys de 40 anys que quan arriben a les escales per baixar a baix, no saben baixar escales. En el Sàhara, els campaments, tot és pla. I això és el que estan visquent joves en els camps de refugiats. Us demano només que els tingueu presents. Catalunya ha estat molt solidària. La pena és els governs que tenim, però la ciutadania està sempre al costat dels que volen i els que reclamen ser un país lliure.
Visca els pobles que lluiten per ser lliures. Hola. Bé, som internacionalistes, creiem en la solidaritat entre els pobles i també som de baix i som de barri. No tenim ni volem tenir una cara als diaris, perquè som l'agregat. És per això que a Horta Guinardó hem apostat per una candidatura coral, en què per anar als plens de districte hem apostat per 6 persones escollides en una assemblea oberta a la participació de totes les veïnes. Una d'aquestes persones és el David Vallverdú. Ell és nascut l'any 1982 a Barcelona i és veí d'Horta. Treballa com a informador juvenil i és membre del Consell de Joventut d'Horta Guinardó i dels Diables d'Horta. Anteriorment havia format part de la CAGEI i havia estat monitor d'esplais i agrupacions d'escoltes. I també havia participat en diferents plataformes i lluites veïnals d'Horta. Us deixo